Un cop més, estem amb una nova càpsula digital per parlar de com el comerç tradicional pot afrontar aquest repte de la digitalització. I avui parlarem amb el Marcos López, director de Transformació Digital del grup Abacus, de com gestionem l'inventari d'una botiga online i si hi ha diferències respecte a la botiga tradicional, el comerç físic. Primer de tot, molt senzill i directament a l'epicentre del problema. Ha de ser diferent l'inventari de la botiga online respecte a la botiga física? Jo crec que més que diferent hem d'anar a un model on tot l'estoc està compartit, no? Un model de multimagatzem, on l'estoc que tens a un magatzem centralitzat per donar servei a l'online i l'estoc que tens per les botigues ha de ser conjunt. Que des de el canal online puguis disposar en tot moment de l'estoc que tens a totes les teves botigues o que des de les mateixes botigues puguis disposar de l'estoc online, no? Els dos mons van convergint cada vegada més i la tendència ara és aquesta, no? Perquè optimitzes molt més la compra de l'estoc i l'aprovisionament i també minimitzes molt els recursos que dediques per tenir un servei adient de cara al client. És a dir, no tens la necessitat de fer una selecció de compres únicament i específicament pensada per la botiga online, a part de la botiga física. Sí que has de tenir en compte el volum que et generarà l'online, perquè sobretot té molt a veure amb la inversió que fas de màrqueting, no? Al final has de tenir un pressupost de captació de clients destinat per al canal online, amb un ROI específic, i que sense l'estoc disponible no generaràs aquesta venda i no generaràs aquesta captació, no? O sigui que l'has de tenir sempre en compte, però és un estoc que ha d'estar compartit, no? I la visió ha de ser més global que diferenciada de l'estoc online i l'estoc del món físic. És a dir, és més quantitat que no noves referències afegides solament per l'online. Exacte. Has de tenir el major abast possible i el que sí que et pot permetre el món online o el món digital és fer experiments, no? O detectar tendències de productes que potser no havies inclòs al teu portfoli, afegir-los a través de certes proves i de totes les dades que pots recabar a través del món digital, que és molt més fàcil que segurament des del món físic. És a dir, per alguna forma, et serveix com a la punta de llança que et permet entrar en noves referències en el teu comerç, que les tendències primer es detecten digitalment, fas una prova comprant inventari i tenint-lo més propens a la plana web o el teu e-commerce, i tot això després ho portes a botiga. Exacte, parteix d'aquesta escolta activa de la demanda del client, de la cerca del client a Google principalment, detectar aquelles tendències o aquells productes que tu no tens integrats, fer l'experiment dins del teu e-commerce si genera el teu client més afí aquesta demanda o no, i després pots ampliar aquesta gamma després al món físic. Val. La primera gran por d'un petit comerciant que segurament gestiona el seu inventari d'una forma més o menys simple és, quan entro en el món online, això es pot incrementar exponencialment. Què faig amb l'inventari? Utilitzo unes eines que hi hagi al mercat? Com puc fer-ho? Quins costos té? Em pots explicar una mica? Bueno, aquesta, sense cap dubte, és la part més complexa, perquè la previsió de com et pot incrementar la demanda és incerta, no? O sigui, aquí depèn de tot el treball que fas de posicionament del teu e-commerce, de les referències que selecciones per tenir algun canal o l'altre, o si vols tenir tot el conjunt. Sobretot, el principal és el que comentàvem abans, no? Que no tinguis diferenciat l'estoc, que sigui el mateix, perquè et permet fer el balanç de que si t'incrementa la balança del costat de l'online i no tens suficient estoc emmagatzemat destinat a aquest canal, et pots enriquir del que tens per un altre canal, no? I tenir un control absolut de la tendència, com va pujant la demanda d'un producte concret per tenir un aprovisionament més àgil. Més que parlar d'eines, és un treball molt, molt constant, no? Del seguiment, però sobretot de no tenir exclusivitat en on localitzes l'estoc o per quin canal. Són vasos comunicants. Exacte. I el secret està en com gestiones aquests vasos comunicants d'una forma àgil, ràpida i que no trenquin
als estocs, ni a la botiga física, ni a la digital, no? Exacte, perquè al final, o sigui, l'aprovisionament que tu has de dedicar per una botiga física no ha de canviar el model per una botiga online. Són dues botigues en diferents canals o diferents formes d'accedir-hi, però tu has de nodrir d'estoc pels dos canals. És a dir, al final, aquesta és una de les reflexions que segurament m'agrada més a mi, que és la botiga digital és una botiga més amb un públic diferent i segurament molt més obert a l'àrea física on et comprarien els consumidors. Però la tractes exactament com una botiga més que depèn d'un magatzem central regulador on hi ha tots els estocs per totes les botigues i és un punt de venda més. Exacte. No? Al final tot està sota el paraigua de la mateixa marca. No hi ha un canvi, no? No tens una botiga que estigui identificada pel client de forma molt diferent. Molt bé. És tan important la relació preu i referència com sembla? És a dir, sovint podré competir si estic amb un preu realment molt atractiu? El consumidor online, el primer que busques és el preu? En gran part, el preu t'ajuda a posicionar-te. Llavors, tot depèn de l'estratègia que tu tens de creixement. Si tu tens un nicho de mercat molt definit i la possibilitat de créixer està més limitada, o tu tens una ambició d'un creixement molt gran, el comparador de preu t'ajudarà molt per posicionar-te millor o pitjor, sobretot en la part de SEM, on has de dedicar uns recursos econòmics per fer aquesta captació nova, no?, d'un nou client. Llavors, si tu tens la necessitat de captar molts nous clients, el preu és important. I competir amb grans gegants, on tenen segurament un pressupost d'inversió de SEM per posicionar-se molt millor que tu, més gran, et perjudicaria molt més el no estar posicionat bé en preu. És a dir, decodificant-ho, el que estàs dient és si Abacus vol vendre un boli Vic amb una persona que mai ha comprat Abacus, el preu és rellevant. Sí. Si li vols vendre un boli Vic amb un soci d'Abacus que n'ha comprat ja d'altres, el preu deixa de tenir aquesta rellevància tan gran, no? Sí, perquè al voltant de la teva marca hi ha uns valors que reforcen molt més el per què et compra a tu un client o no et compra. Quan no et coneixen, aquests valors no existeixen, no?, per a aquest nou client. Llavors necessites una porta d'entrada. I el preu i el referenciat, la demanda i l'oferta és vital en aquest cas. Molt bé. El món digital sembla que sigui tots contra un, és a dir, Amazon contra tots. I cada cop més sembla que això es va incrementant perquè Amazon es va fent gran. Com pots competir contra Amazon? Si realment pots competir-hi. En el món digital jo ampliaria una mica més. Al final tens dos grans empreses per les quals treballar. O estàs treballant per Amazon i et fiques dins del seu marketplace, o en un altre gran marketplace que pot ser competència, com AliExpress, no?, que està explotant moltíssim a Europa des de fa un parell d'anys, o treballes per Google. Al final, per un dels grans has de treballar per poder posicionar-te en el cap del client i en la cerca del client. Si tens la visió clara de que Amazon és qui t'està prenent les vendes, amb tot el long tail, que és una cosa també per incidir una mica més, que té, que és... Ara en parlarem. Tot aquell ja recorregut de referències, no?, que són més portes d'entrada al món d'Amazon que tu no pots tenir perquè no tens la possibilitat d'estocar tantíssim, necessites invertir més potser en Google, no? Al final es redueix molt l'experimentació de la compra online a la cerca. I la cerca directament, hi ha molts dels casos, que és un dels grans paris que té Amazon, no només com és a nivell de servei, l'amplificació que té cada vegada més de referències, la tendència és que el client va directament a cercar a Amazon o va a cercar a Google. Llavors, si tu treballes molt més apostant per Google, que és un món més obert, és la forma més àgil de competir. Llavors, has d'invertir en un bon posicionament orgànic, has de fer les teves campanyes també d'AdWords i posicionar-te de pagament i després complementar tot això amb una bona estratègia, sobretot de xarxes socials i de posicionament de notorietat perquè la teva marca arribi a la gent. Molt bé. Introduïes el concepte de long tail, que és un anglicisme com molts, que vol dir la cua llarga, que és tot aquell tipus de referències
que històricament en un comerç físic no hi tenien cabuda perquè no cabien en un espai i que en el món digital i principalment als marketplaces com Amazon sí que hi tenen cabuda. És a dir, abans parlàvem d'una marca, el Boli Vic, i és, si busco a Amazon bolígraf blau, el que em passarà és que segurament trobaré un centenar de bolígrafs blaus. Això no és una opció en una botiga física. Per molt gran que sigui un establiment com Abacus, segurament que en tindré 8, 10 o 12, però no el centenar de referències. Com puc competir contra aquesta long tail i com puc ser rellevant sense tenir la capacitat d'anar al meu e-commerce propi o al meu comerç tenir tantes referències? Per simplificar una mica el concepte del long tail, aquí hem de parlar d'un concepte que és a nivell econòmic molt ampli, que pot conèixer molt més la gent, que és la llei de Pareto. No? Un 80% del negoci s'està centrant en un 20% del teu referenciat. Segurament en un establiment físic de tota la vida passa el mateix. No estem descobrint res. Avui en el món online amb això. Llavors, segurament has de potenciar molt més aquest 20% perquè és el que et genera negoci. L'altre 80% de referències, que en el teu cas pot ser molt més petit que el 80% que té Amazon o té un marketplace, perquè potencia molt aquest long tail, perquè són les portes d'entrada, com dèiem, diferents per entrar en el mercat d'Amazon o d'altre marketplace, és més difícil que tu el puguis ampliar. Llavors, concentra les energies en el 20% que et genera el negoci, posicionant el millor que el marketplace, treballa molt el SEO, estigues present en aquelles referències i al final captaràs molt més negoci que pots anar allargant en la teva cistella mitjana en complements dels productes que formen part d'aquell 80% de referències que et genera el 20% del negoci. És a dir, allunyar-te absolutament del que fa Amazon. Com més referències té Amazon, menys n'hem de tenir nosaltres, molt més focalitzades en el que venem i molt més centrades a explicar allò que venem i quin és el nostre diferencial i potenciar segurament també el preu per aquells clients que són primers entrants, no? Segurament. Jo encara no conec algú que pugui intentar fer el mateix que Amazon i pugui competir amb Amazon per un tema de recursos. Per tant, has de diferenciar molt i segurament una estratègia a potenciar en el que tu ets bo, en les referències que ets bo, en les que tens més marge, en les que controles millor per un històric de treball des de la teva botiga física tota la vida cap ara l'ampliació del canal online, doncs podràs potenciar millor el negoci que intenta fer el mateix que Amazon. Molt bé. Concluint una mica el que m'has explicat, és, primer de tot, hem de tenir un inventari propi pel digital, hem de tenir un inventari únic pels nostres punts físics, però també pel comerç digital. Aquest inventari l'he d'intentar centrar amb aquells productes i referències que venc més i allà portar-hi el valor d'intentar aconseguir nous clients incidint en el preu i ser aquest inventari el més fluid i flexible perquè tingui mobilitat de la botiga física a la digital i sobretot entenent que el món digital em dona tendència, immediatesa i capacitat de poder tenir aquella informació que el mercat arribarà després a la botiga física. Un cop tinc això, intentar centrar la batalla en allò en què puc ser diferencial respecte als marketplaces, però principalment a Amazon. Molt bé, doncs jo crec que és una forma molt senzilla, però molt focalitzada per intentar explicar el que és clau en el món de la gestió d'inventaris i amb la bona gestió del producte en un marketplace. Moltes gràcies, Marcos.